amics de Barcelona Bitcast, ja tornem a estar aquí. En aquesta ocasió hem passat per la Campus Mac, que ha tingut aquesta setmana a Barcelona l'arribada de molts maqueros, que en català hauria de ser com maquers, de tot arreu d'Espanya, i entre ells dos que estan molt a propet de Barcelona, en Daniel Aragay, podcaster de Dime Tu o del famosíssim El Rincón de Laura, i la nova generació que hem tingut, a Maria de Torpes para Todos. Vam poder xerrar una estoneta amb ells. Us deixo amb la seva conversa. Ens veiem, espero que molt aviat. Feu-vos maquers. Hola, doncs jo sóc la Maria de Torpes para Todo. Jo sóc el Daniel de Dime Tu. Explica'ns tu què fas. Doncs jo sobretot faig torpeses, perquè bueno, fa cosa de 2 mesos vaig començar a fer un podcast, no tenia ni idea de com funcionava ni res de res, però bueno, tot és aprendre, i res, i faig un podcast amb la Carme que es diu Torpes para Todo, i bàsicament ens reïm de nosaltres mateixes, expliquem totes les bogeries que ens passen, i demanem que la gent participi per riure'ns tots junts, més que res això. I jo, bueno, em dic Daniel Aragay, tinc diversos podcasts, però bueno, els més representatius és dimetu.com, també el rincondelaura.com, i a partir de l'1 de setembre hi haurà un nou videocast que es diu lacocina.tv o lacocinatv.com, que és de receptes i, bueno, pot estar divertit, format vídeo. Jo ho veig molt bé, a més perquè ella fa un podcast molt amè, que no parla de tecnologia, perquè jo ja comença a cansar que només hi hagi podcast de tecnologia a internet, i de tant en tant doncs, que surti algun podcast que no només parli de tecnologia, sinó que parli de moltes coses més, com de Torpeces para Todos, doncs s'agraeix moltíssim. A més tenen una frescura i una agilitat que és sorprenent, i que des de la primera vegada que ho escoltes t'enganxa. Doncs per mi la veritat és que ara mateix penso que és increïble, perquè només fa 2 mesos, com he dit, jo estava a la meva vida amb el meu iPhone que descobrint els podcasts, el que eren, i no tenia ni idea de que algun dia podria quedar amb el Dani i fer la xerrada i que m'expliqués coses del podcasting, descobrir tota la història, no? Perquè jo no fa només això de 3 mesos o 4 que sé el que és un podcast, i encara em queda moltíssim per aprendre, perquè clar, em costa sentir-me podcaster. O sigui, vull dir, diuen, tu qui ets? Jo sóc la Maria, no? Sóc entrenadora de bàsquet, però podcaster? Espera't, encara no. Encara pots portar molts anys fent podcast, però qualsevol xorrada se't passa i, bueno, fiques la pota fins a dalt. Vull dir que també jo, encara que porti uns quants anys en el món del podcasting, cada dia estic aprenent i cada vegada més. Però jo estic enamorada de Barcelona, això t'ho haig de dir, eh? O sigui, m'agradaria viure a Barcelona, però el tema galerons no m'ho permet. Però si tingués l'oportunitat, viuria a Barcelona. Soc d'Eivissa i vaig venir aquí a estudiar, i des del primer moment em va enamorar a Barcelona. Jo soc originari de Terrassa, però ara estic vivint en una caseta davant de Montserrat a Vacarisses. Que, bueno, allò és meravellós, meravellós. De Barcelona, què recomanem? Mira, per exemple, ahir vaig fer una patejada per tot el centre de Barcelona per gravar un vídeo per la Campus Mac. Doncs, bueno, tot. Des de Sagrada Família, Passeig de Gràcia, Plaça Catalunya, les Rambles, la Pedrera, la zona olímpica, Montjuïc, bueno, la Font de Montjuïc per la nit és fantàstic, passejar pel carrer, el barri gòtic, tot, és que jo crec que tot. Perdre's també en els grans magatzems, és a dir, hi ha de tot, museus n'hi tenim molt, molt bons. És a dir, Barcelona ho té tot, i ara l'estiu té massa calor i massa aixafogó.
i jo acostumat a estar a un clima una miqueta més sec, que també fa molta calor, però una miqueta més sec, clar, quan vinc ahir, bueno, vaig passar bastant malament amb l'aixafogó, però no, molt bé, molt bé. A més de tot això, que jo vaig descobrir Barcelona, perquè quan vaig venir estava molt soleta per aquí, i jo recomano que si vens a Barcelona, o sigui, de seguida, només que vagis tot sola a passejar, de seguida t'enamora. Però a més, té una quantitat i una diversificació de restaurants, pubs, bars, de tot arreu. O sigui, pots aprendre moltíssimes cultures amb el menjar, que ja ens ensenyaràs.